A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. El podcast de Aspercam. Per conèixer en profunditat la tasca social d'aquesta entitat i les persones que l'integren. La integració sensorial en els Asperger TEA. Benvinguts al podcast d'Aspercam. Avui volem parlar sobre una circumstància que es presenta a un elevat nombre de persones amb diagnòstic Asperger TEA, que és de quina manera integra el seu cervell la informació sensorial davant els diferents estímuls en la quotidianitat. Anna Grau és terapeuta ocupacional amb màster en integració sensorial i especialitzada en Asperger TEA. També ens acompanya el David Serrano, que és membre de la Junta d'Aspercam en la condició, i la Gemma Fernández, que és una sòcia que ha arribat al diagnòstic a l'edat adulta, i qui parla, Alexander Hernández, membre de la Junta Directiva d'Aspercam. Bon dia. David, què tal? Molt bé, aquí, preparat per ajudar a entendre una mica millor això. Gemma, què tal? Molt bé, bon dia. Contenta d'estar aquí avui. Tinc 52 anys i moltes gràcies. Molt bé, nosaltres també estem molt contents que estiguis aquí amb tots nosaltres. Anna, què tal? Bon dia, sóc l'Anna. Moltes gràcies per convidar-me. Bueno, i comencem. Anna Grau, abans de conèixer l'experiència del David i la Gemma en primera persona, ens agradaria que ens puguis fer una petita introducció per a que tots els oients puguem conèixer millor en el podcast d'avui a què ens referim quan parlem d'integració sensorial. Molt bé. Doncs per començar a parlar d'integració sensorial hem d'entendre que és el procés neurològic que organitza les sensacions tant del propi cos com les que venen de l'exterior. Dintre d'aquest procés doncs, tenim l'estímul que arriba a través dels receptors sensorials, viatja a través del sistema nerviós i llavors és el cervell qui dona una resposta adaptativa, una resposta que ens permet participar en les activitats del dia a dia d'una manera eficaç. Llavors hi ha diferents fases, hi ha la fase d'entrada de l'estímul, hi ha la fase de modulació, que és la fase que ens permet regular la intensitat d'aquell estímul, com ens arriba, hi ha la fase de discriminació, que ens permet seleccionar quin estímul necessito i quins no necessito en aquell moment, i finalment la d'integració, no? Que és la que integra tot aquest procés i després és el cervell doncs, qui dona aquesta resposta per interactuar amb l'entorn. Quan hi ha una dificultat en alguna d'aquesta etapa, pues, en alguna d'aquestes fases és quan estaríem parlant de desordre, de processament sensorial, i llavors és quan el cervell segurament donaria una resposta o desmesurada o insuficient davant d'un estímul, perquè la persona no està percebent d'una manera precisa tant el seu entorn com els estímuls del propi cos. Diguéssim que aquesta part de lo que tu estàs parlant és molt important perquè totes les persones rebren estímuls tota l'estona, no? Tota l'estona. Així que això és molt, molt fort, no? De quina manera podem nosaltres modular, deies tu, tots aquests estímuls, no? Molt bé, anirem parlant, perquè és un tema molt important i té diguem, conceptes, paraules que a vegades són una mica difícil de comprendre. No? I a mi m'agradaria que ara el David ens expliqués una mica el desenvolupament d'aquest programa que es diu Integra TEA. Com va néixer aquesta idea? David, tu em sembla que eres una de les persones impulsores d'aquest projecte. Val, bueno, doncs el projecte en si va néixer a partir de que els adults doncs, bueno, fem els nostres llaços, els nostres contactes i d'aquí
vam conèixer unes amistats, algunes d'elles estan a Barcelona, altres a Canàries, no?, que parlaven a les xarxes socials sobre els seus problemes d'integració sensorial, no? Algunes d'elles, les companyes de Barcelona, de mestre, estaven mirant de treballar-ho en un centre que es diu Otfic, que està a Barcelona, i a partir d'aquí doncs, van dir, ostres, si a elles els estan bé, a nosaltres també, perquè això és propi de la condició, el tindre aquest problema de desregulament sensorial. I llavors doncs, li van comentar una mica, ho van proposar dins de la Junta, els adults que estàvem allí per representar, i després ho van parlar ja amb la Laura per moure i per buscar la forma, i al final van trobar l'Anna, que era la que es podia formar en integració sensorial específica pel nostre tipus d'autisme i que, per tant, doncs, dins del nostre territori ens podria ajudar perquè no teníem realment cap professional titulat en aquesta especialitat, que és el màster d'integració sensorial. Anna, al parlar d'integració sensorial, podríem dir que aprenem del món que ens envolta mitjançant els sentits, no? El gust, l'olfacte, la oïda, la visió, el tacte, un aspecte molt important, i és una paraula una mica difícil, que és la propiocepció, el sistema vestibular i la interocepció. Unes paraules una mica complicades, però que són molt importants per comprendre tot això. Ens pot explicar una mica més, sobretot de què és això de la integració sensorial? Doncs, per entendre la integració sensorial, partim dels cinc sentits que coneixem tots, però a més hi ha aquests tres que bé, tu has dit, no? que són molt desconeguts, però realment són molt importants. A més són com els que primer es formen quan estem encara a la panxa de la nostra mare, no? Per això són tan importants. Després ja es van formant la resta de sentits. Un és el propioceptiu, que és bàsic, que és el que ens dona informació de com es mou, com està col·locat el nostre cos respecte a l'entorn. I l'estímul propioceptiu, o sigui, és que està present en tot. El necessito per caminar, el necessito per saber com m'he de moure per no xocar-me amb la paret, per no ensopegar, per aixecar els peus de terra, per vocalitzar, per no, no sé si ja ho he dit, crec que ensopegar, o ara pensar, sí. Veia l'ampolla d'aigua, pensar també, no? Com agafar la intensitat que agafo l'ampolla i poso aigua dintre el meu got, també necessito propiocepció, o sigui, està present en tot. I a més, és com dels més importants, a banda de tot això que hem dit, també perquè és un estímul que mai desregula. O sigui, la persona pot tenir el nivell òptim de propiocepció o pot ser que la percebi per sota. Sí que es parla de hiposensibilitat propioceptiva, però mai es parla de hipersensibilitat propioceptiva. Per tant, en persones amb desordre del processament sensorial, és molt interessant estirar d'aquest estímul perquè ajudarà a regular-nos. A mi m'agradaria, Anna, i que ara parléssim una mica amb la Gemma i el David, diguem, d'aquesta experiència de poder aprofundir en tot aquest tema de la integració sensorial i també de conèixer el perfil sensorial de cadascú. En aquesta experiència, com ha anat, David? La veritat és que en el meu cas, o sigui, un autèntic desastre. Per exemple, el que comentava l'Anna ara, no?, del tema del sistema, el propioceptiu, era el que comentaves ara? Val, doncs aquest, per exemple, o sigui, de sempre ha sigut un patós, un desastre, o sigui, d'anar-me fotent hòsties per tot arreu. Després, per exemple, doncs el tema de l'equilibri fatal, també doncs el tema del vertigen, també tinc vertigen, per exemple, que també va en la línia. Després, doncs, per exemple, en temes sensorials, jo, per exemple, no puc amb les coses calentes. M'acosta moltíssim, o sigui, tinc moltíssima sensibilitat a les begudes, a qualsevol cosa, i em genera molt de rebuig. Per exemple, fa poc vaig descobrir que, en canvi, m'adona molt de plaer les coses quan menjo que són cruixents. Hi ha una sèrie de coses, no?, pues, que al final les vas identificant de mica en mica, però que són a partir de conèixer tot això. Durant la meva infància, pues, lo típic que fa la família és tractar-te de maniàtic, de dir, ostres, és que tens unes manies que no hi ha qui t'aguanti. I això genera encara més problemàtiques subjectives, no? Llavors és una mica això de dir, ostres, això realment ens fa falta, no? Una amiga, per exemple, un dia parlant amb ella, que també tenia aquests problemes, no?,
Ella, per exemple, dins de l'entitat havia conegut un conegut amb una persona que era de perfil hiposensible i ella era hipersensible. Ostres, i com ho havíeu descobert? Diu, pues mira, diu, vam quedar un dia, vam anar a prendre alguna cosa, va, vinga, va, ens va de gust, prenem unes croquetes. Diu, la noia, que era perfil hiposensible, diu, quan arriba les croquetes se la va començar a menjar. I li pregunta a l'amiga, diu, escolta, no et crema? Diu, no crema, no crema. Va agafar l'altre, se les va fotre a la boca, li va sortir hasta una llaga. Diu, me cago en terra. Què? Ostres, quina diferència de sensibilitat entre una persona i l'altra. I l'hiper és un augment significatiu. Correcte. I l'hipo és, diguéssim, una disminució. Una disminució, no? Per entendre. Un altre dia, per exemple, diu, quedàvem per anar a córrer. Diu, i total, diu que ve l'amiga, diu, i diu, estàvem a la tardor, diu, i ve amb una jaqueteta molt fina, i li pregunto que no fa fred. No fa fred. Diu, vale, perfecte. Diu, baixo jo com ella, diu, i arribo a casa amb una galipàndria de l'hòstia, diu, un refredat brutal, diu, perquè fotia un fred de l'hòstia, però l'amiga aquesta no ho sentia així. I, clar, diu, a partir d'aquí vaig aprendre que no teníem la mateixa mesura. Gemma, per a quin, diguéssim, en aquesta mateixa línia, per què va servir fer el perfil sensorial teu? Bé, jo, també, clar, de petita, d'adolescent, vale? Passaven coses. Llavors he anat, jo pensava, dic, jo sé que hi ha alguna cosa que no està bé, no sé què és. Vale? Llavors, va arribar un moment, fa poc, no fa gaire, que vaig esclatar. Vull dir, la meva sensació va ser, sempre ho dic, és de com si se m'hagués fos el xip del cap, i em vaig quedar que vaig fer com... Ja no podia expressar bé, perdó, perquè, per si no m'expresso ara bé. No, tot el que jo feia no era capaç de fer-ho, i el principal que em va portar cap a aquest perfil sensorial va ser que vaig veure el cartell sensorial auditiu, perquè el que m'ha estat condicionant tota la meva vida és el soroll. D'acord? Llavors, fins que això va anar en escalada, en augment, fins que va resultar insostenible i estava desesperada. Jo vaig arribar a Espercamp desesperada. De quina manera t'afectava el soroll? Doncs, de moltes maneres, de escoltar, mastegar, molta gent parla fort. Jo estic a una terrassa, per exemple, i estic parlant amb una persona, i com que ho escolto tota la vegada, tot, absolutament tot, arriba un moment en què la persona amb la que estic parlant m'està parlant i no l'escolto, no puc, perquè estic escoltant tot el que estan dient les meses, les taules del voltant i totes les converses. El soroll de les bosses, vull dir, quan algú va al transport públic i obre una bossa allà i es posa a menjar, els bolígrafs, els pep, vull dir, el que al principi va començar com un determinat soroll, vull dir, no molèstia, perquè no és molèstia, vull dir, n'hi ha gent que diu, a mi també em molesta, dic, ja, però a tu no et posa en el mateix estat que em posa a mi. Llavors, la llista de sorolls va anar augmentant fins que va ser insuportable. I tu, Gemma, tenies consciència de que era el tema auditiu el que t'afectava, diguéssim? Sí, però no sabia per què. Perquè jo deia, però com pot ser que a mi això em posi en aquest estat? Dic, no ho entenc, jo no ho entenia. I tenia unes reaccions, de vegades, molt explosives o de contestar malament, en determinades situacions. En altres no. Tampoc entenia això. Clar, dic, a veure, què et passa? Sota aquesta circumstància, sí. Sota aquesta circumstància, no. Però, clar, si no podia fugir del lloc i no podia evitar aquest estímul, les reaccions eren, vull dir, doncs això, no? O d'esclatar, o de plorar, i no sabia què em passava. I ara que tens consciència d'aquesta situació, perquè has treballat en el perfil sensorial i tota aquesta història, com et va? Bé, clar, a partir de l'oïda, clar, i amb el treball amb l'Anna, clar, van sortir més coses. La vista,
molt, molt alterada, el tacte, vull dir, tot amb menor o major, d'acord? L'olfacte, per exemple, no m'afecta al meu dia a dia, no? Ho puc portar bé, no? Però sí que és veritat, no?, que l'olfacte, jo l'oloro tot, vull dir, tu m'ensenyes una... Mira, no, el meu model d'exprimidora i tal, i una persona se'l mirarà i tal, i jo agafaré la capsa i faré, i l'oloraré, no? I, bueno, això no afecta tant, però, clar, els altres sentits, sí, jo no tenia ni idea, ni era conscient de lo que m'afectaven i m'havien condicionat tota la meva vida. I això m'ha servit per prendre consciència, per dir, sí, és que et passa alguna cosa, és això, funciona així, i pots fer coses per regular-te, o pots fer alguna cosa. I en el teu cas, David, reconèixer, diguem, reconèixer totes aquestes coses que de què t'ha servit per la teva vida. Bueno, d'entrada a mi m'ha servit també a l'entendre, no?, que hi ha un tema, no?, que és el tema de l'estat que es denomina hiperalerta, no? Quan jo tinc l'ansietat molt disparada, la meva sobreestimulació es dispara moltíssim. Jo, de fet, quan vaig arribar al diagnòstic, jo vaig passar de tenir una vida més o menys normativa anteriorment, vale? Jo participava a Diables, per exemple, que això és algo molt en contra tècnicament de l'autisme, no? El tema de les explosions. Sí que cerco feia perquè em pensava que em fes mal l'oïda, era normal, i que perquè em deia, no, això ens passa a tots. Vale. I llavors, a partir d'aquí, sí que és cert que amb el detonant de l'ansietat, amb els problemes que tenia en aquell moment, totes les meves hipersensibilitats es van disparar brutal i això se'm va fer insuportable. De dir, doncs, per exemple, a Carnaval, que havia anat molts anys a Carnaval, de cop la música era tan forta que m'estava estar marejant. Anar de concerts, que jo he anat a autèntics festivals de borrades, i estar en un concert, la mar de tranquil, en una sala sense gairebé gent, i encara així haver-me d'apartar perquè m'estava fent mal també la buida. És a dir, ser conscient m'ajuda molt a buscar en quins moments puc fer certes coses que abans podia fer sense cap problema i quines coses en certs moments no les puc fer perquè veig que em sobreestimularé o que em presentarà un altre tipus de problemàtiques, que és el que ve com venia comentant la Gemma. De dir, quan entres en consciència sobre aquestes diferències, pues, tindreu en compte i evites pues, certes coses, no? Del gust, pues, ara evito certs aliments perquè sé que em generen moltíssim de rebuig. L'olfacte. A casa hi intentem gairebé no menjar mai amb vinagre perquè em molesta moltíssim. Llavors, pues, bueno, vas muntant una mica les estratègies i això el que ajuda és que després la meva bateria no es descarrega tan ràpid com passava abans. Val? Moltes vegades jo acabava en el que també el que venia comentant la Gemma, no? Les explosions emocionals, que són els meltdowns, o bé en els shutdowns, que són els apagons, que també em podia passar que acabava 3 dies al llit sense poder-me ni moure. Molt bé, David, molt bé, Gemma. I ja per acabar, que se'ns acaba el temps ràpidament, passa molt ràpid, en aquest projecte de l'Integra't TEA, si és possible, Anna, ràpidament, quines fases es desenvolupen i com puc fer una persona que vol participar en aquest programa, projecte? Sí, mira, em deixes aclarir una petita coseta perquè hem parlat d'hipersensibilitats i hiposensibilitats, llavors només deixar clar que l'hipersensibilitat és quan la persona necessita un estímul, molt poquet estímul, per detectar-lo. En canvi, quan parlem d'hiposensibilitat, la persona és que necessita l'estímul molt intens per detectar-lo. I ara et dic com accedir al projecte, a la valoració. S'hauria d'escriure un correu electrònic a espercamp@espercamp.cat i a partir d'aquí doncs, li donarem informació detallada del projecte i li direm quina previsió de... Quan ens tornarem a posar en contacte amb aquesta persona, no? Quina previsió de llista d'espera. Llavors consisteix en escriure, en omplir un test, marcar creuetes en un test. A partir del test doncs, hi ha 3 trobades. Aquestes 3 trobades hi ha l'opció de fer-les online o fer-les presencials, on fem diferents entrevistes en base als resultats del test. Sobretot doncs, estratègies, situacions, activitats que portin benestar i malestar. No? El que deia el David, prendre consciència d'allò que ens fa mal i prendre consciència d'allò que ens aporta benestar. Un procés d'autoconeixement a partir de... Bueno,
en l'àmbit sensorial, concretament. A partir de les tres entrevistes, després de les tres entrevistes, hi haurà una trobada final on llegirem l'informe, que l'informe serà per la persona, i també la persona podrà veure i tocar diferent material d'Expercamp, material sensorial, que ajuda a regular-se. No hi ha una recepta única, no, tot el material va bé per tothom, però sí poder agafar idees de diferent material a nivell més propioceptiu. Tot el que és estímul propioceptiu és aquell que dona informació del cos, no? Abraçades fortes, pesos, llavors diferent material també a nivell tàctil, visual, que la persona després pot incorporar a la seva vida diària i fer-li una mica més fàcil al seu dia a dia. Molt bé, sí, David. Teniu mantes de pes a Expercamp? Perquè això és una meravella des de que les tinc. Sí. Les mantes de pes calen. Molt bé, i fins aquí el programa d'avui. Agraïm a l'Anna, la Gemma i al David per estar amb nosaltres i compartir les seves experiències. També agraïm a les persones que ens escolten i les convidem perquè deixin els seus comentaris o preguntes sobre el tema d'avui. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.